su proyecto Memoria Histórica y Democrática en les aules, repressió i exili, camins trobats. Bona vesprada. En primer lloc, donar gràcies a la Delegació de Memòria Històrica, a l'Administració de València, per aquesta iniciativa tan necessària. També a la resta de centres participants que comparteixen aquest camí de la memòria, que és tan important. Jo podria avui dedicar el premi al professorat participant, també, i de bon gust, a l'alumnat que ha estat implicat en aquest projecte. Dic amb satisfacció que avui ens acompanyen alguns d'aquests alumnes, però realment he de dedicar el premi a aquelles persones que abans que nosaltres van lluitar per la democràcia, per la justícia, per la dignitat. Ho faig perquè la vocació d'aquest projecte nostre de l'IES sempre ha sigut, de l'IES l'Olla de Bunyol, sempre ha sigut la mateixa, que és, amb tota la modèstia, convertir-nos en la veu d'aquestes persones. I com ho hem fet? Com volem aconseguir-ho? Bona vesprada a totes i tots. Agafa el testimoni del meu company i director de l'IES l'Àvia de Bunyol. Estar així dalt avui no és un reconeixement per al nostre centre, sinó per al projecte encapçalat pels verdaders protagonistes d'esta història. El premi a aquest projecte s'instal·la en les pupil·les d'aquelles i aquells que ens van obrir la porta de sa casa per poder parlar, poder compartir, emocionar-se, emocionar-nos i esperançar-nos. Ens parlaven els seus ulls encara trencadissos i amb llàgrimes de cristalls que brollaven segons avançava la melodia de la seva narració. Per elles i ells van fer-nos avant amb un projecte que pretén crear una ruta intercomarcal de memòria històrica i democràtica, humanitzada, on en cada placa informativa es desprenga calor i sau per començar a deixar llavors que donen els seus fruits. La nostra intenció com a centre és maximitzar aquesta ruta a nivells mai abans assolits, i per a fer-ho necessitem fer una crida des d'ací a tots els centres, perquè quan s'extenga aquesta ruta la visibilització serà una realitat. Per tant, no és un projecte de centre, sinó més bé intercentre, en la projecció adient mitjançant intercanvis, els que calguen, cartells informatius, fòrums, codis QR o blogs, que és el que hem posat en marxa. Pot ser un projecte a nivell de comunitat, i és que la memòria deu ser un deure d'estat, efectivament, no un tràmit flegmàtic sense direccionalitat. Ahir teniu els més joves i les més joves la veu i l'entitat per transformar. No ens podem permetre rebutjar i ignorar tot el que ens ha sigut avançat. No ens podem permetre oblidar el que tanta ciutadania va patir. El que podem i cal fer és recordar la memòria, treballar per ella, per donar visibilitat a tota la gent que un dia va lluitar per poder gaudir avui en dia d'un dels tresors més preciats, la llibertat. Seria tan bonic poder-se arrecerar i sublimar la puresa d'esta essència, explicar-la i fer-la tangible a tota la societat. Gràcies a la Diputació de València per fer-ho més accessible. El treball és de tothom. I els més joves no oblideu, rebuig al rebuig, oblit a l'oblit, record
visibilització, reparació i dignificació. Gràcies.